Hola a tothom, avui veurem com podem aplicar diversos efectes a unes imatges. D'acord? En aquest cas vaig a fer un efecte que es diu pintura al oli. Això m'he d'anar al menú Filtres, agafarem l'opció Artístic, i aquí hi ha l'opció de pintura al oli. I això el que fa l'efecte que aquesta imatge estigués pintat a pinzell. D'acord? Fixeu-vos que el mask radius és el que em determina el traç del pinzell. Si jo amplio molt aquest paràmetre, queda molt difuminat perquè el paràmetre és molt gran, el pinzell és molt gruixut. Si m'apropo molt, el perfil del pinzell és molt petitet i es diferencia poc. Si veiem una miqueta la imatge dividida de com és en veritat, per exemple, aquest d'aquí. D'acord? Fixeu-vos que em canvia una cosa respecte a l'altra. D'acord? Queda un efecte prou xulo per segons quines coses volem fer. Diem d'acord? I ja ens l'ha transformat com si això fos un quadre. Una altra opció, que estaria dintre del mateix grup, faig Ctrl Z i tiro enrere, seria dintre d'artístic l'efecte que fos una fotocòpia. D'acord? Aquí puc anar controlant el mateix, la intensitat de la fotocòpia. D'acord? Vista dividida, així és com és. No, són dos efectes artístics que són interessants. Cancel·lo. D'acord? Ara anem a veure un d'efectes de llums. Agafem aquesta imatge d'aquesta nena que està saltant i, per exemple, anem a generar una llum, com si fos una llum que la il·lumina i la fa pujar. D'acord? La fa volar. Ens anem a menú filtres, llums i efectes de llum. Aquí se m'obre un punt i m'indica la llum com està col·locada. D'acord? Fixeu-vos que és d'on ve i la distància. Contra més a prop, més centre està, i contra més lluny, indica direcció. Si jo, per exemple, vull que la llum li vingui des d'aquí dalt, la situaré així, d'acord? I aquesta serà la idea. Si fos massa intens, puc pujar el punt una miqueta més amunt i, per tant, no quedarà tan enfocada. Sí? I, per últim, anem a fer una cosa que es fa molt sovint quan es tracta especialment de nens, de persones que no podem reconèixer, que és pixelar una zona. D'acord? Podria pixelar tota la imatge, però en aquest cas l'única cosa que m'interessa és pixelar la cara. Per tant, el que faré és seleccionaré primer amb l'eina de selecció, seleccionaré primer la zona a pixelar, per exemple aquesta, i ara on tinc aquell efecte que jo vaig generar ara, que és el de pixela, només s'aplicarà a aquesta part de la imatge. D'acord? Ho podem fer tot, ho podem fer molt més petit perquè no es reconegui algú en què pixelem aquesta part i ja està. Ens aniríem a filtres, això és l'efecte difumina, d'aquí, i triem l'opció pixela. Aquest és el tamany dels píxels, d'acord? En aquest cas, si els fem més petits, hem de fer els suficientment petits com perquè s'intueixi que és una cara, però els suficientment grans com perquè no puguem definir-la. Clar, si me'n vaig al mínim, doncs no estic pixelant res. Cada píxel és un píxel, per tant la foto segueix igual. Per tant, hauré de fer com a mínim un número més gran que es vegi pixelat, d'acord? I ara seleccionem tot per desaparèixer la selecció, ens queda la fotografia i amb una zona pixelada. D'acord? Doncs ja ho tenim ben vist. Pintura a l'oli, fotocòpia, efecte de llum, generar un efecte de llum i pixela.